Bon dia. En nom de la classe dels exploradors i exploradores de tercer de l'escola Reina Violant, presentem la nostra investigació, el projecte PESA'm. I ara ens presentarem. Jo sóc la Martina. Jo sóc el Miquel. Jo sóc el Bruno. Jo sóc la Bruna. Jo sóc el Marc. Jo sóc el Jan. Jo sóc l'Isaac. Per què li hem posat PESA'm? Vam pensar que seria bo posar-li un nom al projecte i vam jugar amb les paraules i ens va sortir aquest nom, que significa projecte, exploradors, sal, aigua, mar, morta. A la classe estàvem treballant el projecte d'Egipte i vam saber que fa 4.000 anys els egipcis anaven a la mar morta a buscar sal per fer les mòmies. Van interessar-nos molt per saber per què aquest mar té tanta sal. I vam veure fotos de gent que surava sense fer res. D'aquí va sortir la bona pregunta. Nosaltres hem fet mòmies amb una sardina i l'hem enterrat amb sal. També hem fet hipòtesis. Perquè s'evapora molt l'aigua i queda la sal, perquè les roques del mar que deixen sal i és molt difícil enfonsar-te i tot sura, perquè no plou gaire i fa molta calor, perquè està en un desert i fa més calor. També hem preguntat als pares si ho sabien. Ens hem organitzat en tres grups. El grup del Leonil, sempre investiguem amb aigua proporcionada amb aigua dolça. El grup de la mar mediterrània, investiguem sempre amb aigua amb la proporció de la sal de la mar mediterrània, grup mar morta. Investiguem sempre amb aigua amb la proporció de la sal de la mar morta. Comencem a investigar per internet, mapes i llibres. L'aigua de la mar morta té més sal que altres mars perquè l'evaporació... Hem observat que està enmig d'un desert i fa molta calor, fa 42 graus. És un mar tancat que només rep aigua d'un sol riu i no es comunica amb cap altre mar. És un mar poc fons. Hem pesat la sal i hem fet la proporció de sal per cada litre d'aigua. Hem vist que 4 gots fan un litre d'aigua. També hem pesat la sal per fer la proporció de cada mar. Hem calculat la proporció d'aigua i sal. Un litre d'aigua de la mar Mediterrània té 37 grams de sal i un litre d'aigua de la mar morta té 340 grams de sal. Hem posat la sal en bosses diferents, una per fer l'aigua de la mar Mediterrània i l'altra per fer l'aigua de la mar morta. Vam fer un experiment de la dissolució saturada i no saturada. La dissolució saturada vol dir que no hi quem més sal i la no saturada vol dir que encara hi quem més sal. Presteu atenció al vídeo que us expliquem. Ara jo explicaré la dissolució de l'aigua no saturada. I jo explicaré la dissolució de l'aigua saturada. Jo posaré una culleradeta d'aigua de sal i es remeno i es dissol. Encara hi cap en què més sal. I això vol dir? Això vol dir que està dissolta. En canvi jo li fico tres culleradetes, remeno i encara que remeni molt sempre queda la sal a baix i això significa i això és una dissolució saturada, que vol dir que ja no li cap més sal. I això és el que passa? I això és el que passa quan li fiques a la mar morta. El primer que vam haver de fer va ser la densitat i per això vam fer un densímetre amb plastilina, una canya de refresc i uns clauets de sorra perquè pesi. Mireu les fotos. L'aigua més densa és la de la mar morta. Hem gravat l'experiment mentre ho fèiem.
Quan és? Quan flota? Quan flota l'aigua del riu? 7, quasi 8. I l'aigua del mar Mediterrani? 6. I l'aigua del mar? Mar. Oh, què passa? Sura molt... Basura! Experiment de la densitat. Ara tenim un got d'aigua amb aigua de l'aixeta i una pilota amb un forat amb dins aigua de l'aixeta. Ara comprovarem la densitat de l'aigua. De l'aigua mitjal, amb sal i normal. Si l'aigua és menys densa, pujarà. Si és igual de densa, es quedarà al mig. I si és més densa, baixarà. Ara ho comprovarem. És menys densa, o sigui que puja, sura. Per tant, és menys densa. I hem fet altres experiments. Ara comprovarem si aquesta pilota amb aigua i sal, que hem fet una barreja d'aigua i sal saturada, l'hem ficat a dins de la pilota i hem fet un forat i l'hem ficat a dins. I ara veurem si amb aquest pot d'aigua corrent i aquest pot de, bueno, aquesta pilota plena d'aigua amb sal, si la pilota sura o no. En aquest cas, com que és més densa, pues, no sura i cau. Han passat uns minuts i com que la pilota té un forat, s'ha barrejat aigua amb sal amb l'aigua del got. I llavors ha anat sudant i s'ha quedat, ha anat sudant fins a arribar a la superfície. Hem ficat al microones tres aigües diferents. Una del riu Nil, l'altra del mar Mediterrani i l'altra de la Mar Morta. Aquí l'aigua del riu Nil s'ha evaporat tota i no ha quedat res. L'aigua del mar Mediterrani ha evaporat l'aigua, però la sal s'ha quedat entre els costats. I l'aigua del mar mort també s'ha evaporat i només ha quedat la sal. Per això, l'aigua del mar mort té més sal. Com heu vist en el vídeo, hem fet tres fotos amb els diferents gots. Una amb l'aigua d'un Nil, que s'ha evaporat tota l'aigua i només i no ha quedat res. L'altra, l'aigua de la mar Mediterrània, s'ha evaporat tota l'aigua i ha quedat una mica de sal. I en canvi, a l'aigua de la mar morta s'ha evaporat tota l'aigua i ha quedat una crosta de sal. Conclusions. L'aigua de la mar morta és més salada perquè 1. És un mar tancat que no es comunica amb cap altre mar. 2. Està situat al mig d'un desert i està envoltat de sorra, pedres i poca vegetació. 3. Fa molta calor perquè el clima de la zona és calorós i sec. Plou poquíssimes vegades. Només té un riu que hi aporti aigua i plou molt poc. No és gaire profund, 328 metres la part més fonda. Hi ha molta evaporació per la calor i la sequedat. Per això queda més sal a l'aigua i com que no rep aigua ni dels rius ni de la pluja, queda la sal poc dissolta i saturada. L'aigua d'aquest mar és més densa que els altres mars i per això les coses segons el tamany, la forma i el pes suren molt més. Des de la mà i molta us diem